soc la guionista i documentalista d'una pel·lícula que anem a rodar ací, a Bétera. I, així darrere meua, tenim el nostre localitzador, que jo crec que millor que es presenti ell, perquè té un ampli currículum. Pots començar La Mastercard. presentant-te. Oh, introduce myself. Okay, hello, good morning. How are you? I hope you're fine. So I expect you speak English, understand me? Yeah? This is for you, yeah? I don't know if es suficiente largo, ¿no? Así. Oh my God, okay, Scarlett O'Hara. Jove. Esclau, madur. Joder, what's joder? Joder, és com... Però per a què volem tanta aigua? Donem molts dies excavant des de l'ullal d'aigua de fer els canals cap a la vila. Estic rebentat. Les parles no està picant. Estic rebentat. Calla! Oh, perfect. Oh, very good. Oh my God. Thank you very much. Really good.